Josep Lluís Blasco Estellés va néixer a la ciutat de Sagunt l'any 1940, en plena postguerra, i va ser un dels pensadors valencians més brillants i influents del segle XX. Va pertànyer, per tant, a la primera generació d'universitaris valencians que es formà sota la influència de Joan Fuster, dels historiadors Joan Reglà i Miquel Tarradell i de l'erudit Manuel Sanchis Guarner. Una generació que descobrí el valor de la llengua i la cultura del seu país perseguides i arraconades durant segles, al mateix temps que descobria la cultura i el pensament moderns. Els coneixements que Blasco començà a adquirir des de ben jove sobre el pensament contemporani el convertiren ben aviat en un dels principals impulsors de la renovació i la modernització dels estudis filosòfics al País Valencià. Fou un comentarista lúcid i agut d'Immanuel Kant, de Wittgenstein, de Quine, de Russell i de Carnap. Tingué, d'altra banda, unes conviccions polítiques molt fermes que el portaren a militar ja durant la dictadura de Franco en partits nacionalistes clandestins. En l'etapa democràtica reivindicà un país valencià lliure i contribuí de manera decisiva a la democratització i modernització de la Universitat de València. Portà a terme una importantíssima actuació política que desembocà l'any 1984 en la fundació del Partit Unitat del Poble Valencià, del qual sorgí més endavant el Bloc Nacionalista Valencià. Blasco va ser catedràtic de Teoria del Coneixement de la Universitat de València i degà de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. L'Institut d'Estudis Catalans va reconèixer el mèrit de la seva trajectòria com a filòsof, fent-lo membre de número de la secció de Filosofia i Ciències Socials el 1999. El 8 de març de 2003, Josep Lluís Blasco va morir a València. Tant des del punt de vista del pensament com des del punt de vista polític, l'aportació de Blasco fou un intent, en part reeixit, en part fracassat, de configurar un país valencià lliure i modern.